s'ha posat algun senyal de prohibició a la carretera de Puigbò, perquè és prohibir el que ja està prohibit, perquè la gent no pot aparcar les voreres d'un camí i dificultar la circulació. Però bueno, han posat un senyal perquè la gent, a veure si algú li fa cas al senyal, no? Però sembla que això és una solució que no ha dissuadit encara algunes persones d'aparcar amb els seus vehicles ben bé als laterals dels camins que donen accés cap als espais naturals del municipi. Fa 3 anys ja es va parlar d'aquesta qüestió de l'accés de cotxes en certs punts de Gombrèn propers al bosc, com recorden des del consistori. Ara es podria anar més enllà. I que és possible que restringeixi l'accés en alguns camins, però és en base a un acord de ple de l'any 17. O sigui, aquest acord de ple es va prendre l'any 17. Altra cosa seria ara senyalitzar-ho i mirar de fer-ho complir, però és un acord de l'any 17. Durant la temporada de bolets, principalment molta gent vol anar a la muntanya i això provoca un augment de trànsit important. Bueno, el problema és el que tenim de tota la vida i que se segueix reproduint, que es foten unes aglomeracions de cotxes on no toca, que es massifiquen zones de muntanya que no toca, i que penso que, bueno, que qui vulgui anar a buscar bolets, tenim uns aparcaments aquí molt macos, i que caminin. I si es fan esport, i tot és molt millor. I no destorben la vida normal de la gent que hi viu. Unes massificacions i aglomeracions de gent i vehicles que disminueixen quan empitjora el temps i arriben les estacions de més fred.